Avui a l'executiva nacional hem estat debatent, analitzant, encara segurament no amb prou distància sobre les xifres fredes, i hem pres dues decisions que m'agradaria comunicar-los que crec que són importants. En primer lloc, vostès saben que tindrem un congrés, un procés congressual, hem de parlar en aquests termes perquè estrenarem una nova modalitat a l'hora d'escollir secretari general i president per la via de sufragi universal, tal com fixaven els estatuts, i això implicarà després també, uns dies després, unes setmanes després, implicarà un congrés, per això parlem de procés congressual. Aquest era un procés congressual que estava previst per la tardor, però entenem que val la pena escurçar-ho, avançar-lo, i iniciaríem aquest procés congressual pel mes de juny. Crec que val la pena que la militància d'Esquerra Republicana parli, que puguem contrastar programes, que puguem redefinir allò que considerem que cal millorar i que cal canviar. I una segona decisió, que també és important, que és que avui mateix, aquest dematí, he posat una proposta a debatre a nivell de l'executiva. Hi ha hagut un acord per part de tothom que com a secretari general d'Esquerra i veient aquests resultats i que cal redreçar i cal fer un esforç per sumar, cal fer un esforç en el si del partit en aquests propers mesos. Aquest dematí he parlat, i ara he tornat a parlar amb el president de la Generalitat, i li he comunicat la meva decisió de deixar el govern per dedicar-me al partit. Aquesta és una decisió que es fa a una doble voluntat. La primera, consolidar l'acord estratègic que hem fet de govern, que ningú tingui cap dubte. Aquest és un acord per estabilitzar el govern. Nosaltres creiem que l'estabilitat és un valor i crec que amb aquesta decisió el que farem és reforçar el partit per poder tenir, diguéssim, força al govern, força al partit i sumar en aquest sentit. També aquesta decisió té una altra voluntat, és la voluntat clara d'agafar el timó i fer un cop de timó a nivell de partit, perquè creiem sincerament que hem de crear les condicions perquè puguem tenir un procés congressual en aquest sentit saludable, necessari, bo i positiu pel partit.